Comencem parlant d'un dia especial que tindrà lloc, el dia 18. Què passa el dia 18, senyores i senyors? El dia 18 és el dia dels museus i anem a posar un espí precisament a totes les activitats culturals relacionades amb el dia dels museus, precisament a la ciutat d'Alzira. Efectivament, s'han presentat una sèrie d'activitats culturals dirigides a tots els públics i tenim ací a dos dels protagonistes, Xavi Pérez, regidor de Patrimoni Històric. Què tal? Benvingut. Bon dia, gràcies. Un plaer. I Agustí Ferrer, director del Museu MUMA, benvingut també. Moltes gràcies. Bueno, ja sou un tàndem, no? Cada volta que veniu ací, no? Creu expectació cultural i això està molt bé. Primer que res, què podem esperar, Xavi, sobre aquest dia, aquest homenatge als museus, el dia 18? Bé, la filosofia que ha esbrinat el MUMA i el Departament de Patrimoni Històric és fer durant una setmana una sèrie d'activitats que reflexen l'activitat anual de lo que és el Museu Municipal. En totes aquelles activitats que s'han fet o accions, que van des d'exposicions, restauracions, excavacions, visites guiades, etc. I la filosofia principal és acostar a la ciutadania el que és el nostre patrimoni mitjançant l'eina del MUMA, que està a la vila, en el centre històric, que és bé d'interès cultural, i que el que pretenem és que el nostre patrimoni siga conegut per tota la ciutadania i també per part de la comarca i de tota la comunitat valenciana. Per això traguem un poc al carrer o a l'abast de tots el que són les activitats del nostre museu. I cosa que ens encanta, hosti, quina responsabilitat, no? Tu eres conscient que tens un dels museus més bonics, no? que hi ha a la comunitat valenciana, diria jo. Sí, bueno, nosaltres estem molt satisfets i orgullosos en el que tenim. Sempre demanaríem molt més als polítics, però sempre n'hi ha que ser satisfets en el que s'aconseguís i en el que se té, i volem donar el màxim de difusió. La celebració del Dia Internacional dels Museus, ja portem molts anys fent activitat, com deia Xavi, el regidor, i enguany el lema, que és ensenyar i investigar, que el lema que ens aconsella l'ICOM, que és l'Institut de Conservació dels Museus, pues ens ha donat aquest lema i nosaltres estem treballant en aquesta línia de donar a conèixer, per ensenyar i també perquè la gent pugui investigar el que és el seu patrimoni. Com diem, d'una manera molt variada, que no sigui tot sempre en el mateix línia, sinó que siguin exposicions, conferències, presentacions, actes diversos, en el qual, com tu dius, tot el públic pugui participar. Així donem marge ampli a totes les edats, a tots els gustos i a totes les persones perquè coneguin i se sensibilitzen pel seu patrimoni. Tu també has sigut observador de com ha sigut aquest procés de canvi dels museus. Abans els museus bàsicament eren exposicions i ja està, i ara avui dia tu ho has dit molt bé, se fan xerrades, jo he vist inclús concerts de música dins dels museus. Sí, i nosaltres... S'han convertit en un espai cultural molt més enllà de la simple exposició, que està molt bé. De fet, els museus, cada museu és únic, cada museu té que fer la seva vida pròpia. Sí que s'han fet diverses alternatives per a veure també la sensibilitat de la gent, quins gustos n'hi ha, quines prioritats... Clar, són esforços que fem cada museu per a estar oberts al públic i intentar actualitzar-nos. El que tu dius, al principi les exposicions eren quasi totes manualitats per a fer retallar, a pegar... Ara la nova tecnologia, pràcticament estem en el metaverso, ja els museus són virtuals, hi ha sensacions en les quals pues, tots els sentits participen en la visita d'un museu. Però sempre el fonamental és que el museu ha de conservar, mostrar, investigar... O sea, les funcions d'un museu són múltiples, no sols exhibir, que molta gent diu, quants visitants té un museu? No sols estem exposant les col·leccions, sinó estem conservant-les, estem investigant-les, estem restaurant-les... O sea, que un museu realment té moltes més coses. I és el que volem que la gent conega a partir d'aquestes jornades. Ah, cosa que ens interessa moltíssim. Xavi, a més, conta'ns, perquè jo sé que a tu personalment el tema dels plafons te toca, no? És una qüestió dels plafons, estem parlant de plafons ceràmics, senyores i senyors, en aquest cas dels segles XVIII i XIX, i de fet hi ha dos plafons d'un forn molt conegut, de les Rajoletes, i que precisament també se podran visualitzar. Sí, el que s'ha fet és, després de recuperar diversos plafons de diverses façanes o del propi forn que se va enfonsar
per unes obres que va faltar la propietària i tal, Emilieta, desgraciadament, hem pogut recuperar el que són els plafons, els dos plafons ceràmics devocionals d'aquest forn, també dos plafons que n'hi havia en una, en la casa més antiga que es conservava en la plaça Major, que també se pogueren recuperar in extremis, no? Pues gràcies també a la tasca d'Agustí, perquè ell va voler que se conservara per almenys la façana d'aquest edifici i al final pues, s'ha conservat un tros de façana i després els plafons se van recuperar. Hi ha tres plafons. La restauració ha sigut un magnífic treball d'una jove restauradora sirenya, Esmeralda Pons, que ha fet un gran treball en una tècnica molt depurada i ha estudiat a la Universitat Politècnica de València, que és una de les universitats més potents en l'aspecte de restauració. També tenim en el MUM a Mònica, que és restauradora, que també va estudiar a la Universitat Politècnica, i crec que la tasca de restaurar és molt important i és una de les missions d'un museu, no? Restaurar allò que està en mal ús i també conservar-lo, que és molt important, i donar a conèixer, que també és molt important. Aleshores, pues, crec que ha sigut un treball molt metòdic, molt passional per part d'Esmeralda, i crec que ha quedat molt digne i ho presentarem, i la gent que va vindre a veure-ho al MUMA va quedar gratament sorpresa per la qualitat d'esta restauració. Que bé, que bé. Ja saben, no s'ho poden perdre, tenen que anar a visitar-ho. Parlem també avui, precisament, una pregunta que vos llancé als dos, és el dia, avui dia 16 es presenten el resultat de les excavacions de la Casa Reial del gran rei Jaume I, ja sabeu, el rei més important que han tingut els valencians. Què es podríeu avançar? Perquè hem vist algunes imatges que en criden l'atenció, no? L'estat perimetral definitiu de l'antiga casa del rei Jaume I. Agustí? Bueno, pues nosaltres, torno a dir, és una satisfacció perquè hem pogut investigar el subsol d'aquesta formidable fortalesa o una torre que conformava el que era la Casa Reial o la Casa de l'Olivera, com se coneixia també, on residia Jaume I, on va ser posteriorment Casa dels Xurars de la Villa, i què n'hi ha a baix terra? Pues sempre és un misteri. Sí. En Alcira sempre ens trobem, quan fem estudis arqueològics, que n'hi ha diferents estructures superposades, perquè clar, al estar situats dins d'intramurs, dins d'unes muralles, dins del riu, la població no pot créixer, entonces ella mateixa, sobre ella mateixa va edificant-se. Ahí tenim una maqueta que està en el museu on se reproduís aquesta formidable torre que era la Casa Reial. Està estudiat històricament que el rei Jaume I vivia allí gran part de l'any, no? Està documentat que allí passava llargues estades i allí va abdicar i va morir el rei Jaume I. Clar que n'hi ha una espècie de llegenda que va morir en la creu coberta, però està documentat que el rei Jaume va morir en el Sida. Sobretot no té massa sentit que un malalt el trasllada. I en juliol, 27 de juliol, la calor que fa. A més, en la distància a València ara és una mitja horeta en cotxe, però en bones carreteres, en aquella època, era més d'un dia. Possiblement sigui una llegenda de la mateixa ciutat de València, no? Per a dir, no, és que venia a morir així, però no arribava, no? Això diuen també és del Xemesí. Quan diuen, venia la creu coberta, camí del Xemesí. Camí del Xemesí. Sí, són anècdotes. Són anècdotes, però bueno, que veure amb les llegendes. La tradició oral i document i cronistes com Pere Tomic diuen que va morir en el Cira, en la Casa Reial. O sigui, i és el que diguem, la llògica te fa pensar això. A banda, ja t'he dit, la tradició oral n'hi ha que respectar-la també, perquè és una tradició que se manté de pares a fills. Sí. Anècdotes d'aquestes excavacions, què es podríeu dir, què es podríeu avançar? No, alguna cosa que s'ha... Una trobada, algo que digui... Ah, no, aquesta informació es ve molt bé. Les excavacions les ha realitzat l'arqueòloga Maria Clausi, i el que se pretenia era confirmar el que era els murs de l'antiga Casa Reial i el perímetre de la mateixa Casa Reial, a banda de documentar el que és la estratigrafia del terreno en els nivells d'ocupació islàmic i cristià.
Ah, Hi ha dos nivells, que és l'islàmic, que té clar. la Sagrada Família Fundació Islàmica, i l'època cristiana, que estan documentades, que se Sí. documenten a través de, mitjançant, per exemple, de la ceràmica, no? Sí. També se poden veure les diferents riuades que han hagut al llarg del temps, que se veu en la estratigrafia. Està marcat. Sí, claro, Que està bo. marcada, està marcat. Això és, en la vila se pot observar perfectament, o quan se feren les excavacions de les muralles que li va fer l'Agustí a la plaça del Mercat, se pot veure els diferents nivells d'inundació. Sí. Però que diu, n'hi ha fons documentals, tenim el llibre d'Esfers, que ja Jaume I, quan demana entrar en Alzira, demana fins a eixa torre, a la tercera torre, i és quan fa després un mur de separació entre els cristians i els musulmans, sí. També trobarem eixa mur de separació al costat de la torre de la Casa Reial, o sea, que no només estem avalats per les excavacions arqueològiques, sinó també per els fons documentals. Entonces, això te dona una tranquil·litat de saber que vas per el bon camí. Clar. Ja que dic, és treball d'estudi i d'investigació. I ara ve el tema de mostrar, d'ensenyar. Per això també el lema que diguem dels museus d'enguany ve en aquesta línia. Entonces, hem volgut fer una aportació a la ciutadania de que estiguen al corrent de tots els avantatges en estudis arqueològics que s'estan fent en la localitat. M'encanta, m'encanta. Jo, com a admirador també del gran treball que esteu fent, seria fantàstic en algun moment que, bueno, ara està crec que tancat, no? Està hi ha un mur, no? Ara en aquest moment no es pot visitar. Però no sé si heu pensat en un futur col·locar els típics, no? I les plaques de cristal, no? Com es digui, no? Metraquilato, sí. No? Que ara pugui caminar i poder veure exactament, mira, pues així estava l'habitació, així estava la cuina, així estava, no sé, diferents estàncies. És possible això en un futur? Sí, en un futur el que se va estudiar ara, una vegada ja tinguem les conclusions de les excavacions que ha fet Maria Clausi, és veure els elements que puguem deixar a la vista en unes plataformes de cristal, com estan en l'Almoina, i deixar les restes més importants. No tot el lo que és el solar, com però està, sí, per exemple, no? Sí, les vistes, així com pot veure ahir, imatge, els murs més importants, no? Clar. Claro, i després les diferències, els diferents nivells islàmic i cristià, no? Això s'estudiarà, s'enviarà a la consellera, perquè la consellera té que donar el vistiplau de lo que puga ser visitar vores des de terra, i després ja pues, vindria la posterior construcció de la Casa Reial, aprofitant els dos murs de tapial que tenim, que són impressionants. Perquè elements personals s'han trobat alguna cosa? Algun element, alguna cosa que... L'espasa de Jaume I no ha aparegut. No, tenim restes arqueològics que han dit ceràmica. La ceràmica. És de ceràmica, que són les que t'ajuden també a datar l'estratigrafia, saber en quin moment estàs treballant. Però l'important és que, de ser un solar, anem a musealitzar aquest espai, a dignificar-lo. La idea és que siga un punt de referència de la nostra història, passada, present i futura. Sí. Tenim en compte que és una muralla, una casa reial, un torreó, és bé d'interès cultural. Llavors, una de les coses que volem és que aquest espai tingui una aportació patrimonial a tots. És un signe més d'identificació nostra. I és que diguen esta vesprada al MUMA, podran veure in situ les excavacions, perquè després de l'explicació de l'arqueòloga anirem a la Casa Reial i se podrà veure des de fora el que és l'excavació, el que estem mirant. Això quan podrà veure? Esta vesprada a les 7 i mitja. A les 5 i mitja? 7 i mitja en el MUMA se farà l'explicació per part de l'arqueòloga Maria Clausi, i després anirem a la Casa Reial a veure des de fora el que són les excavacions. Que bé, pues, a veure, amants de la història, amants del Jaume I, no se ho poden perdre, a les 5 i mitja, 7 i mitja, perdó, 7 i mitja, al Museu MUMA, i després a visitar les, pues, bueno, les runes, no? En principi són runes, però bueno, el dia, qui sap, no? Després, no? Se va seguir investigant... Sí, ara, una vegada estigui fet aquest informe preliminar, el que presentarem per a que la consellera, com deia Javi, autorice ja la construcció de l'immoble que ha de cobrir els restes arqueològics i donar-li valor als murs medievals que conformaven la Casa Reial. I a partir d'hi ve tot el tema de musealització. Sempre recordem el quadre famós de Pinazo, els últims moments de Jaume I, sí, que va passar en aquest espai físic. Llavors volem donar-li una dignitat que correspon. Que bé, que bonic, que bonic. Contes una miqueta el tema de... Clar, no? Jo, per exemple, conec l'edifici principal del MUMA,
no? Que és un edifici preciós, una meravella, però a més també està l'Enomuma, no? A la Casa Alós, no? I el Museu Faller, no? Són recintes independents. Sí, o sea, el Museu Municipal d'Alzira és el que està aprovat per la Conselleria, la Generalitat Valenciana, està reconegut, entonces ha anat obrint-se diferents seus específiques, perquè en el MUMA el que tenim, en la Casa de l'Empenyorament, el que tenim és la part de prehistòria, arqueologia, història i belles arts. La part d'Etnomuma, que és l'antiga casa de Flor o d'Agustín Alós, és la que tenim la part etnològica, i després tenim el Museu Faller, que també les falles es declararen Patrimoni Cultural i Material de la Humanitat, llavors ja té una categoria que és parlar de la cultura de les falles. Artistes, bueno, tot el que representa en si. Entonces, el dissabte, que és el dia dels museus, hem fet unes jornades de portes obertes. Entonces, s'han organitzat visites guiades a les tres seus, perquè la gent que no ha visitat encara el museu o és que tinguin el plaer d'acudir i vindre, pues, faran tres visites a cada seu perquè coneguen les instal·lacions i les col·leccions que estan exposades. Per exemple, si algú vol una visita guiada, vol participar, Agustí, com pot informar-se? Entrant a la pàgina web o simplement criant a l'Ajuntament? Sí, criant al museu, al telèfon o enviant un correu electrònic a museu@sira.es i ja s'apunta en la llista, se reserva i organitzem la visita, que serà el dissabte a les 10:30. Dissabte a 10:30, eh? S'han anotant tots des de casa, important, eh? No se poden perdre. A més, què més tenim per ahir? Perquè jo sé que heu fet una setmana, sí, bueno, demà un dia, però bueno, que et dona la sensació que en una setmana no pots veure-ho tot. Demà també tenim una activitat que és molt curiosa, sí, perquè fa ara 25 anys que uns jovens alsirenys, com Agustí i molta gent més, pujaren a la Vall de la Murta a canviar la creu del Cardenal. Perquè estaves tu present d'ahir? Sí. Perquè l'anterior era del 62, sí, no? Sí, 62, bon. Correcte. I aquest grup d'alsirenys pujaren a la Vall de la Murta per a canviar-la en un esforç titànic, perquè tenien que pujar totes les peces, clar, desmuntades, i després la tenien que muntar. Ja Agustí ho contarà millor. I hem convidat també que vinga la gent que va pujar aquest dia, la gent que encara viu, clar, que vinga demà a veure la projecció de les imatges, que si no recordo bé està el VHS, no? Sí, ja veus, sí, tu VHS, la digitalitzar. De la prehistòria, no? Bueno, això és de la prehistòria. VHS, però almenys no era beta, no? Que era més antic encara. Sí. I Agustí, te puc contar, comentar. Sí, bueno, ahí esa imatge és, ahí se veu l'esforç. Quina imatge més xula! Perquè tu eres Agustí el que va... Jo estic al fons. Darrere d'Agustín Collado, que ja ha faltat, el de la, sí, camisa roja, era el president del Centre Excursionista de València, va faltar ja, no està entre nosaltres. Jo estic darrere d'ell, a la dreta està Pascual Fando. Bueno, la veritat és que va ser una qüestió perquè en el 62, com tu dius, el Centre Excursionista d'Alzira, seguint president Pepe Clausi, van ficar una creu i en el temps se va deteriorar, estava molt, sí, degradat. Llavors, un alsirenc, era Francisco Martínez, un treballador del ferro, pues, ens, sí, va proposar al museu, diu, per què no fiquem i substituïm la creu vella per una nova? Bueno, vam fer les gestions demanant autorització a l'Ajuntament, perquè clar, això forma part del nostre paisatge, i reproduir un poquet la història de la vall. La vall de la Murta sempre seria la creu del Cardenal, llavors, ahir no podia faltar una creu en aquest cim. Llavors, farem les gestions i acordarem ja un diumenge en voluntariat. O sea, tot va ser una cosa molt bonica perquè va ser una aportació de voluntaris, tots. I aquest dia pues, eren una quarantena de persones, majors i menuts, tots portaven alguna cosa. La creu desmuntada en peces, l'aigua, l'arena, el morter per a falcar-la, la ferramenta, tot, fins al vi i l'almorzar. Va ser una jornada molt, molt agradable, molt bona harmonia, sí, i inclús un dels que era antic membre del Centre Excursionista d'Alzira, que ja ha faltat, Pepe Quílez, i aquest dia em va proposar, donat l'èxit de la jornada, va dir, per què no recuperem el tema de ficar els belens a la muntanya? I aquest mateix dia acordaren que aquest desembre instal·laríem el Belén, que també era una activitat que feia el Centre Excursionista d'Alzira i que s'havia extingit. I a partir d'ahir pues, també portem ja tots els anys ficant el Belén en les muntanyes. Que bonic, eh? Sí, són coses que sorgeixen i la veritat, mira, ara quan recordem que fa 25 anys, que tots uns més joves, uns altres més majors,
i el que deia Xavi, pues hem convidat a tots els que participaren a acudir demà i recordar aquell moment gràcies al vídeo que vam fer d'aquest moment. Sí, sí, sí. A més, me pareix una foto icònica. Eh? No, aquesta foto bonica. La guardaria jo... Aquesta foto... Suposo que serà d'Alfonso Rovira, no? No, sí, pot ser. Aquesta d'Alfonso Rovira, que el diu moltes vegades que pareix la col·locació de la bandera americana de Hiroshima. Sí. Quan he vist la imatge, dic, sembla la foto... Pues tinguem un gran problema perquè resulta que, clar, no ho havíem pensat, que la creu al muntar-la, el creuer se queda en la part alta. Vaja. En el moment de plantar-la no podíem, no arribàvem en els braços i tinguerem que, en tensors i en puntals, sí, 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 alçar-la sí, sí. Poqueta a poqueta fins que I ja... com està clavada? O sigui, clavada està com... falcada ja en què? Sí, entre la roca, la falcarem allí, entre ja en la penya mateixa que n'hi ha i està ben afiançada. Hem tingut problemes de vandalisme perquè molta gent li dona per escalar, pujar-se i columpiar-se dalt de la creu. Però bueno, al fin i al cabo... És alta, no? Perquè quina altura té? Té 3,5 metres. És una creu molt potent. Se veu des de molts llocs. Sí, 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 sí. I està exactament en el lloc on estava l'anterior. Sí, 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 justament, al mateix punt. Que presidís la Vall de la Murta, és un referent. Molt bé, molt bé. Fantàstic. No sé si vols comentar alguna cosa més, Xavi, sobre aquest dia, però crec que hi ha un taller també de Legos per a practicar habilitats constructives. Sí, ens hem votat una exposició que inaugurarem en l'imatge. De Víctor, no? Víctor Boscà. Víctor Boscà, sí. De... El Cirem Brics. El Cirem Brics. I també t'has votat una exposició que inaugurarem el dimarts, sí. Que era de la Universitat de València, que és Art, Dolor i Compromís. Sí. Una exposició que recomanem que vagin a visitar-la perquè està molt d'actualitat. Uh-huh. És una exposició en la qual els artistes, la majoria són dones, mostren el dolor que n'hi ha en la tortura, el maltractament, en les guerres. Uh-huh. I és una reivindicació que se fa, i jo, com va dir l'alcalde de la inauguració, sí. Està de plena actualitat. Uh-huh. Recordem que estem en guerra en total, Europa, totalment. En Àsia i en Àfrica. I és un tema que jo crec que tots, majors i menors, tenim que veure, reflexionar realment, perquè la convivència se trenca només que per, diguem, l'imperialisme o l'afant de domini. Entonces, a exposició realment hi ha imatges molt cruentes i molt amables. Afant de domini de les èlites, perquè no, no de la gent. Perquè jo crec que avui dia en la vida hi ha hagut tanta consciència social, comunitària, mundial, de que les guerres són un absurd. En aquest moment estem parlant així i està morint gent. Que no pot ser. Injusta. Vos recorde, per exemple, la guerra que tenim a Europa, a Ucraïna, és evident, no?, que allí els soldats russos no eren enganyats. Anem a fer unes proves de no sé què i de sobte diu, ah, tinc que tirar endavant. Vull dir, realment la gent quan pren consciència aconsegueix soldat, diu, és que és una barbària. No n'hi ha ninguna guerra que estigui justificada. Ninguna. Ninguna. Cap. Ninguna. I ninguna té un final bo. Mm-hmm. Ninguna. Efectivament. Ja saben, senyors i senyors, no se poden perdre, tenen allí una visita ineludible, diverses activitats que ha organitzat la Regidoria de Patrimoni històric en aquest cas també, així al Cira. Moltíssimes gràcies als dos protagonistes. Gràcies, Rafa. Un plaer, com sempre.